Durant bona part del segle XX, la indústria tèxtil catalana va ser un dels motors econòmics del país. Amb el temps, el teixit productiu es va transformar amb l'arribada de noves fibres, com el raió, que van canviar profundament els processos de fabricació tèxtil. Però què és exactament el raió i per què se'l considera una fibra artificial d'origen natural? Mireu, per exemple, aquest bonic vestit de la meva dona. A l'etiqueta hi diu 100% viscosa. Això vol dir que està fet completament de raió. El raió es fabrica a partir de la cel·lulosa de les plantes i per les seves propietats suaus i setinades s'utilitza molt en peces com aquesta. Tot i que el procés industrial és complex, podem sintetitzar raió al laboratori de forma senzilla, segura i molt visual. Som-hi? Recordeu que abans d'entrar al laboratori cal equipar-se correctament i seguir totes les mesures de seguretat. Tal com diu aquell amic meu, ponte bata. Ei, Pep! Hola, Pep Anton! Ho tenim tot a punt? Tot preparat. Reactius: sulfat de coure, bicarbonat de sodi, àcid sulfúric, aigua destil·lada, dissolució d'amoníac, cel·lulosa. Material: vasos de precipitats de 250, vasos de precipitats de 100, un morter amb la seva mà, vidre de rellotge, vareta de vidre, espàtula, xeringa i agulla, provetes de 100, provetes de 10, un sistema de calefacció, que pot ser una placa calefactora o un Bunsen, i un sistema de filtració format per un suport, un Kitasato, un Bugner, una goma i paper de filtre. El raió és una fibra manufacturada i regenerada a partir de cel·lulosa natural. Segons el procediment emprat, pot rebre noms com raió viscosa o raió cuproamoni. En aquesta pràctica prepararem raió cuproamoni, mitjançant un procés en què la cel·lulosa es dissol en el reactiu de Schweitzer, que prepararem in situ mitjançant sulfat de coure, bicarbonat de sodi i amoníac. Aquesta solució forma un complex amb la cel·lulosa, que, en acidificar-se, regenera el polímer en forma de fibra. Per començar, pesem 15 grams de bicarbonat de sodi en un vas de precipitats de 250 mil·lilitres. Addicionem 30 mil·lilitres d'aigua destil·lada i agitarem fins a la total dissolució del bicarbonat. Per afavorir la dissolució, ens ajudarem d'un agitador magnètic. En un altre vas de precipitats de 250 mil·lilitres hem pesat 22,5 grams de sulfat de coure pentahidratat. Els dissoldrem amb 50 mil·lilitres d'aigua destil·lada. Mesclem les dues solucions preparades lentament amb agitació i escalfant fins a la síntesi del dihidroxicarbonat de dicoure. Veiem aquest color turquesa, és el dihidroxicarbonat de dicoure. Deixem reposar mentre es refreda per després passar a la filtració al buit. Hem preparat un bany d'aigua i gel per afavorir la precipitació. Preparat el muntatge de filtració al buit, rentarem el sòlid obtingut amb uns 100 mil·lilitres d'aigua destil·lada. Tenim el sòlid net i sec, anem a pesar 4 grams. «4 grams del dihidroxicarbonat de dicoure. Ens traslladem a la campana de gasos per afegir-hi 14 mil·lilitres d'amoníac. Sintetitzarem així el reactiu de Schweitzer. I fixem-nos bé que veiem la formació.
Decantem el reactiu d'Advisor en un altre vas de precipitats de 100 ml. Esmicolem en petits talls un paper de filtre, de cel·lulosa. I aquests trossets, amb l'ajuda d'un morter i de la seva mà, i amb una mica d'aigua destil·lada, els anirem xafant per aconseguir tenir una bona pasta de cel·lulosa. Transvasem una part de la barreja viscosa de cel·lulosa al vas de precipitats on abans hi hem decantat el reactiu d'Advisor. En un altre vas de precipitats de 100 ml preparem uns 50 ml de dissolució d'àcid sulfúric al 5%. Prenem una part d'aquesta solució blava viscosa amb la xeringa i col·loquem l'agulla. La submergim a la solució àcida i prenem amb molt de compte l'èmbol de la xeringa. Veiem com es formen uns filaments d'un color blau intens. Deixem reposar aquests filaments fins que perdin el color. Ara sí, fixem-nos bé com aquestes fibres han perdut la coloració blavosa. Vet aquí el raió. Una fibra blanquinosa, satinada, ens fa pensar en la seda. No és d'estranyar que als seus orígens aquesta primera fibra manufacturada se la conegués com a seda artificial. I encara avui la fem servir per confeccionar vestits tan bonics com aquest. Moltes gràcies, esperem que us hagi agradat aquesta pràctica.